Hola, em dic Israel Molina i sóc investigador del Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. L'any passat, a les jornades de recerca de l'ICS, em van guardonar amb el premi al millor investigador jove de l'ICS. D'aquí poc, el dia 3 de juny, al Palau de Congressos de Girona es duran a terme les 8enes jornades de recerca de l'ICS, on, a més de saber qui serà el guanyador d'aquest any, es posaran en comú dades, treballs, línies de recerca sobre l'obesitat i la diabetes. Aquests són dos dels grans problemes més importants del segle XXI i junts amb els 7 instituts de recerca de l'ICS intentarem posar en comú aquest coneixement. Us animo a anar-hi i animeu-vos a participar.